I encara més futbol, el Manacor cerca l'ascens a la segona B, s'ho juga a una eliminatòria contra l'Amorebieta. El primer partit es disputa a Terres Basques, dissabte a la baixa. I com que es juga damunt gespa natural i na capellera la té artificial, Jaume Mut i els seus es varen entrenar ahir a hora baixa a Som Bibiloni. Dimarts ja varen pegar un bot a Sa Pobla, on també hi ha estadi amb gespa natural. Mut vol que els jugadors s'aclimatin a jugar en una superfície diferent, a la qual estan avassats, ja que a Tercera Balear només els camps del Poblera i el Constància tenen herba natural. Però ni això, ni que la Morevieta sigui el campió del sempre potent grup basc, espanta el Manacor. I per el mos, pues, com tu dius, habituar un poc més a una superfície a la qual no estem molt acostumats, perquè la majoria de gens, com el nostre mateix, és de gespa artificial, i jo crec que aquests tres dies d'entrenar amb un gespa natural per mos han de donar un poc més d'aclimatació en aquesta superfície. I la limitària, pues, sincerament, la veig 50%, perquè jo sé que en Jaume Mou s'ha dit, m'ha comentat que tenen un bon equip, que són molt forts, però bueno, jo confio en el meu equip i un partit de doble partit pot passar qualsevol cosa.